Aquests ulls han vist l'evolució del món de la mà al municipi de Capdepera. Clement Garau, que mida els 92 anys, en du quasi 70 fent fotos i vídeos. Com va començar tot, també té la seva història. Vaig ser el primer qui va muntar radiotelèfonos a les barques de pesca, perquè se n'anaven i quedaven aïllats completament del seu familiar, del poble. Jo ja vaig anar muntant radiotelèfonos, posteriorment sondes i tot, i vaig entrar una gran amistat amb ells, amb sos patrons principalment, que ni siguéssim estat germans. I ara fa 4 mesos o 5, no ho sé exacte, se m'ha ocorrit idea, dic, i per què no faig jo un homenatge a aquesta gent? Les fotografies que hi ha d'aquests personatges antics o vells, vells en respecte, són els fills dels primers que vengueren, i alguns ja són nets dels primers que vengueren. Jo la vaig fer amb la idea que la gent descendents des de qui eren de la meva edat, avui són pocs els que quedam, revisquessin i el jovent, que avui només té el mòbil en la mà i no saben fer altra cosa, visquessin un poquet de lo que eren els seus avantpassats, lo que ells varen fer. Aquesta exposició mostra el bessó d'un poble, avui turístic, però que va néixer mariner. Perquè cada ratjada d'avui és una cosa, ara fa 90 anys o 100 era una altra cosa. Jo vaig començar a venir per cada ratjada als anys 40. Primers que vengueren de part d'Alcúdia i diferents puestos de Mallorca i de la península, venien aquí a pescar el coral, perquè és la manera de fer quatre pessetes en aquell temps. Després el coral se va acabar, van començar a venir altra gent ja, la majoria de Mallorca, vengueren ja a pescar. L'exposició es pot visitar al centre Cap Vermell de Cala Ratllada fins al dia 17 de maig.